Jo crec que aprenem molt, perquè és una persona molt cultural i sento que ara està molt agraït de poder fer això i de poder fer una persona jove que li doni vitalitat. Coincideixo molt amb el que diu, que potser és molt més madura i ha viscut moltes altres coses, però em puc identificar amb ella. I això és molt gratificant i em crea molta tranquil·litat veure-ho. Em sembla una idea fantàstica, perquè el teatre té una cosa com de ritual, no? Anar a un grup de gent que viu una experiència, una mentida meravellosa i aprèn coses. El teatre treballa molt l'empatia i em sembla increïble que hi hagi gent jove que vagi amb gent gran i que treballis l'empatia des que surts de casa teva, que visqueu una experiència conjunta i que després pugueu fer un cafè i parlar d'això. Aprenc d'una persona gran que jo no m'he trobat a la meva família. I ell també està com molt disposat d'aprendre coses de la gent jove, que a vegades li parlo com de les parelles, de com entenem l'amor, coses així. Em diu, com, no ho entenc, però està bé, saps? I això és molt xulo. Jo el que volia era compartir com perspectives amb l'altra persona. Tenia com aquesta por de no poder com realment ser jo i parlar dels temes obertament. I la idea és que amb la Mari Paz sí que m'he trobat molt còmode i que puguem compartir vivències i ens escoltem, que és l'important. He après a entendre que no té tanta importància que no sàpiga com em dic de nom o que no sàpiga què estudio o que no sàpiga on vic. Detecta coses de mi que a vegades penso, uau, vull dir, això jo no ho havia compartit amb tu i quasi no ho he compartit amb ningú, però m'estàs entenent. I amb una amiga vam dir, ei, és superinteressant, volem agafar una mica d'experiència amb això, més com estudiem alguna cosa relacionat amb això i no tenim l'oportunitat d'anar al teatre, ens apuntem. És un tren que no passa mai. I jo crec que sí que he trobat com aquest vincle de dir estic fent alguna cosa més relacionat amb la meva carrera que m'està fent veure que realment vull estudiar això i també que m'està fent veure que m'agrada molt el teatre. Ell llegeix moltíssim. Jo crec que això també el manté com molt despert mentalment. Trobem molts temes de conversa i ell és molt artista i ell pinta i jo m'emociono quan m'ensenya el que pinta. I és molt interessant, a més, barrejar diferents generacions, no? Què veu un i què veu l'altre. Em sembla una cosa meravellosa. Jo també t'haig de dir que tinc debilitat pels avis i les àvies. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros.